Dimoni, se m'acaba el temps! Ara cauré i deixaré la pell aquest Escolta, tu ets l'Ulong? I tu qui dimonis ets? D'on has sortit? Aquesta és la seva autèntica personalitat. Per què no demanes perdó a tothom? Disculpeu-me, ho sento molt. Estic tan cansat que no em puc enfadar. Les noies que vas segrestar estan bé? Sí, ho estan. I doncs? De tota manera, val més que t'acompanyem a casa teva. Esteu d'acord? Ara que l'he atrapat, tornes a ser valenta, eh? Eh? Escolta, si et converteixes en formiga i mires de fugir, et trepitjaré. Ostres, aquest m'ha llegit el pensament. Aquest noi és un geni, nena? Sí, papa. Ja hi som, això és casa meva. Quina sorpresa! Vius en una casa molt gran, no fa gens per tu. La vaig aconseguir amb els diners que robava la gent del poble, sí. T'hauria de fer vergonya. Hensi! Us han vingut a ajudar! Esteu salvades, noies! Un, dos. Hola, papa, com va això? Hola. Estic la mort de bé, deixeu-me en pau, sisplau. Prefereixo viure aquí que treballar al camp. Hola, Ulong, arribes molt tard. Et veig molt amoïnat. Què, ja m'has comprat l'anell? Enteneu ara per què buscava una noia més senzilla? A aquestes els encanta la bona vida, però a mi no, sisplau, emporteu-vos-la, sí? Sigui com sigui, aquí tens la bola que et vaig prometre. Ho hem aconseguit! Ara només ens falta trobar 2 boles.